A partir d'aquest dijous 2 d'abril, tots els nens i nenes de 3 a 99 anys poden participar al concurs de dibuix dirigit al període de confinament sota la iniciativa de l'agència Pastor Publicitat, Ràdio Ciutat de Tarragona i els concessionaris Kia Garancar, amb una aposta comuna que té per objectiu oferir una activitat d'esbarjo i potenciar la creativitat de totes les persones que viuen un confinament responsable a les seves llars. Sota el títol i lema Dibuixa la superació, dibuixa l'optimisme, la iniciativa de sensibilitat social busca reflectir per part dels participants una visió positiva dins la serietat de la situació actual amb un raig de llum del camí per endavant. El dibuix guanyador serà obsequiat amb una caixa de regal vàlida per a una experiència gastronòmica, d'oci o cultura per a dues persones a més de la sessió durant un dia d'un dels vehicles de la marca Kia.